Abans la Mary ha explicat que, ara ho recuperem el tema, que també estàs treballant com a coach esportiva. Sí, també vaig començar de voluntària. Vas començar... I també et van fer fora de l'Ajuntament? També van fer 20 hores, que n'havies de fer 2. No la van fer fora, però he de dir alguna cosa, vale? Entrem en un altre combat, que és que la gent no hi creu en aquestes coses fins que la tens en allà i llavors insisteixen, però la gent no hi creu. Tot el que no sigui el món de l'esport, que sigui la pràctica mateixa de l'esport, no, el que l'envolta la gent no hi creu. Els propis entrenadors, propis directius, coordinadors, però bueno, a base també de picar pedra hem creat un superprograma i crec que la gent del club està hipercontenta amb la feina de Mary. I al final aquests premis es demostren perquè, com bé ha dit, porta un dels clubs, si no és el primer és el segon, més grans a tot Catalunya, i gràcies a un programa d'inclusió que va fer la Mary pel club, tinc entès, heu tingut premis de la mateixa Federació Catalana de Futbol i també de los Derechos Humanos de Madrid, no és així? Sí, de l'Observatorio de Derechos Humanos d'Espanya, sí, el vam anar a recollir al Senado de Madrid. Va ser un premi, bueno, ens va vindre una mica... Al final, des de fora, tothom veu, però hi va haver-hi una persona molt implicada, que va voler saber més enllà del que fèiem al programa. La veritat és que és un programa molt ben estructurat i, amb perdó, molt ben parit, perquè l'objectiu és que tothom pugui fer l'esport amb igualtat de condicions que els altres. Si tu tens un problema, nosaltres t'ajudem a que t'incorporis amb nosaltres i puguis fer l'esport, que al final és el que vens a fer. No vens a ser campió... No. Nosaltres volem que faci l'esport amb total normalitat, i hi ha famílies que, bueno, malauradament, quan el seu fill o filla té un problema, els hi costa obrir-se. I un dels primers passos que fa la Mary en aquest programa és que la família pugui obrir-se, explicar-te què et passa i amb què podem ajudar. Totalment. I bueno, doncs va tindre aquest premi, aquest reconeixement a nivell nacional, que per nosaltres va ser un top. Anar allà al Senado a buscar un premi, doncs bueno, un reconeixement molt merescut, perquè realment crec que tots els clubs i centres necessiten una figura com tu, Mary, una figura de coach i un sistema com el vostre, perquè haurien de comptar en aquest sentit, perquè, com deies, moltes famílies donen per fet i normalitzen que simplement tenen un fill o filla despistat, o que simplement tenen problemes de desenvolupament o agressivitat, etc. I potser és que tenen una dificultat que els impedeix desenvolupar-se com altres nens. Llavors, fins i tot és una manera més de segregació. El nen no entén què li està passant, els altres tampoc. Llavors, el fet de que existeixin, repeteixo, figures com aquestes també implica molt la inclusió dins de l'esport, que sempre és molt positiva per tothom. Penseu que no necessitem que aquest nen tingui una etiqueta. Correcte. Hi ha nens que són tímids, que qualsevol esport en equip no són capaços de realitzar-lo. També els ajudem a que puguin integrar-se, a que aprenguin a relacionar-se, ja no amb els seus iguals, sinó amb una figura que es converteix en el seu referent, perquè és l'entrenador o l'entrenadora. Realment, pels nens, sobretot els més petits, l'entrenador és Dios. Tu pots explicar, Jaume, que jo he sigut el seu entrenador. Sí. Per mi Juanjo és Dios. Sí. Doncs jo felicito molt que estem aproximant aquesta mirada psicològica ara mateix, no només en l'esport, sinó també en escoles, tot i que hi hauria d'haver-hi, jo crec que fins i tot més. Segurament tu també ho penses. Més que res perquè anys enrere, no diré al segle XX, perquè si no ofendré a la Núria Ferrer, i hi ha molts dels que estem aquí presents, el 50%, però sí que abans hi havia persones que, com deia la Maria, els etiquetaven com a despistats, i potser el que tenia era una dificultat o un cert autisme o alguna cosa d'aquestes. O un TDAH, exacte. Un TDAH, sí, és que hi ha tantes coses. El que passa que a la meva època no es diagnosticava ningú, excepte aquell que realment tenia molts problemes molt visibles. Ara sí, ara es fa una tasca de diagnòstic molt important, però la realitat és que el diagnòstic va molt avançat, però la realitat de la inclusió a dia d'avui no va tan avançada com el tema salut. Vale? Llavors, hem de fer molta feina encara. Hi ha recursos? Bueno... N'hi haurien d'haver més. N'hi haurien d'haver més. Deixem-ho així. Sí. Bueno, i sobretot, més que recursos, és, per exemple, aquest programa, Mary el que fa és
formar aquells entrenadors perquè puguin tenir aquests recursos. Molt bé. Al final, si no podem trobar-ho a l'àmbit públic o per empreses privades, bueno, doncs tirem de la nostra psicopedagoga que tenim allà i els nostres entrenadors poden tenir aquelles eines, perquè recordem que el 70% són entrenadors entre 18 i 22, 23, 24 Que no anys. tenen eines, Encara no tenen encara. l'experiència, no tenen aquell tarannà d'un pare que pot tenir un fill que els hi pot... Bueno, i estem amb això, que crec que el programa està fent... Bueno, tot un èxit.